Aquest és un problema. És un problema i és un problema greu, en el sentit que teníem un espai que era l'escola Bressol, no es va voler escoltar les veus que deien i les nostres veus que dèiem que havien de pensar què passaria si el poble creixia amb nanos. Es va acordar que no feia falta l'escola Bressol, i ara tenim una escola Bressol tancada a baix i una que hi falten espais i que fa que els nanos no puguin ser-hi. I que estem reconvertint uns espais importants per l'escola, els estem reconvertint perquè no hi ha, hem de buscar espais.